i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Hola, esteu a la Casa Sonora de la Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Continuem amb els episodis que estem dedicant a la leucèmia i altres malalties oncològiques de la sang, que va ser la causa que va estar escollida pels treballadors i treballadores pel MOUTA d'aquest any. Comencem. En aquest nou episodi volem subratllar la importància dels trasplantaments de medula, que en molts casos, per a molts pacients, és de bé l'únic camí cap a la supervivència. Per fer-ho, tenim amb nosaltres, d'una banda, la doctora Juliana Villa, que és la responsable del Registre Nacional de Donants de Mèdula que gestiona la Fundació Carreres. Bona tarda. Bona doctora. tarda. I per una altra banda, tenim la Mari Carme Encano, que treballa a TMB des del 2006 com a agent d'atenció al client de Metro. La Mari Carme ens donarà el seu testimoni personal com a persona que està inscrita al Registre i, per tant, és una potencial donant de Mèdula. Hola, Mari Carme. Hola. Benvingudes a totes dues. Doctora, per situar el tema del que, parlem, del que parlem avui, quines són les malalties que poden acabar necessitant un trasplantament de mèdula? Vale, jo faré el meu millor esforç per parlar català, però <laughs> sí, igual alguna paraula surt en castellà. No hi ha cap problema. Doncs hi ha moltes malalties que el seu origen és el moll de l'os. Les cèl·lules del moll de l'os són Son todas las células de la sangre, y son las leucemias, los linfomas, las aplasias, que es cuando no hay células, y todas estas malactías, cuando agotan el seu tratamiento habitual como la quimioterapia o la inmunosupresión, entonces anda rebre a que pacientes trasplantamientos del molde de los. i normalment el millor candidat per fer aquest trasplantament són els germans d'aquest pacient, però avui a dia únicament un de cada quatre pacients tenen el seu familiar idoni com, com possible donant i és per això que necessitem donants voluntaris per omplir aquest, aquesta possibilitat per als altres tres pacients de quatre de tenir un donant de molt de l'os. I llavors s'ha d'omplir el registre amb gent com la Mari Carmen, que són voluntaris i s'ofereixen per eh, poder donar mèdula a una altra persona. Com funciona el registre? El registre va començar com el primer programa de la Fundació Josep Carreras i va ser una mica, una mica amb familiars, primer, gent que tenia un malalt dins la seva família, però ells mateixos no podien ser donants per a aquest pacient. I així és com va començar. I a, a, cada vegada que va tenir més donants, al 1994 va es va firmar un acord des de la Fundació amb el Ministeri de Sanitat de manera que el ritmo, así es com se va a nominar que registra, va quedar integrat a la sanitat pública espanyola. I doncs, a cada comunitat autònoma, en totes les comunitats autònomes, hi ha un centre oficial que és el responsable de registrar nous donants a aquesta comunitat. Aquí a Catalunya és el BCT, el Banc de Sang i Teixits, que estan en quasi tots els hospitals de Catalunya i ahir la gent pot anar eh, a agafar informació sobre què és la donació de mèdula òsea i després, si volen, doncs, se poden registrar com donants parlem d'una possibilitat dif... o sigui, és relativament baixa eh? de que per trobar un donant compatible necessitem mirar entre 3.500, per dir-ho així. Sí, més o menys. Això depèn una miqueta de la l'ètnia del pacient. Els registres voluntaris estan a tot arreu, a tot el món. I ara mateix hi ha com 42 milions de donants a tot el món. Però què passa? Que els registres estan principalment en països on la població és principalment caucàsica, blanca, el que la gent diu, però quan un és d'una ètnia minoritària, doncs la probabilitat de trobar un donant per aquests pacients és molt més difícil perquè hi ha menys donants registrats de totes aquestes, altres ètnies i, a més a més, les característiques genètiques de les ètnies minoritàries són molt més diverses que les de la gent caucàsica i és per això que la probabilitat per a aquest pacient de trobar un donant és 4 i 5 vegades menor que per a una, per una persona blanca. Mm. I el tema de donar sang de cordó umbilical, ha ajudat, m'imagino, però no continua sense ser suficient. El retmo segueix sent molt important. Exacte, i el, el trasplantament de cordó va ser un tractament que es va utilitzar molt al, al començament del segle, d'aquest segle, però el problema és que la majoria dels malalts són gent gran i la celularitat, la quantitat de cèl·lules al cordó és molt més baixa que la quantitat de cèl·lules que pot donar un donant adult i és per això que les unitats de cordó no s'utilitzen tant com els donants voluntaris. A uh qui -huh. uh, aquí entrarien llavors en lloc persones com la Mari Carmen, que crec que és donant, ets donant des del 2015, oi? Sí, des del 2015. I com va ser que vas animar-te a, a inscriure't? Pues perquè en ese any año... Vi la historia justamente en la Gente MP de, de Oscar, que era, la, era un niño que necesitaba un trasplante de médula urgentemente. Entonces, pues su historia me llegó bastante y al día siguiente, pues me subí a Canruti directamente a hacerme donante. En principio, yo fui diciendo que quería donarle médula a este niño, pero claro, ahí ya me explicaron cómo es el proceso y a quién se le puede dar o no, que no era el caso. Pero bueno, ya que había dado este paso, me había acercado hasta ahí, pues continué para adelante, me lo explicaron bien y me hice donante. ¿Cómo recuerdas al proceso de cómo te van a explicar cómo funcionaba el registro, cómo vas a apuntarse? ¿Es complicado? ¿Es sencillo? ¿Te queda bien clara la información? Sí, apuntarse es sencillo. O sea, hay que rellenar un cuestionario, te sacan un poco de sangre para analizarla y poca cosa más. Lo único que sí que te hacen mucho hincapié y tienes que tener muy claro que el paso que vas a dar no tiene que tener marcha atrás, porque si un día te llaman, será porque una persona necesita de esa médula para salvar para salvar la vida. Por lo tanto, no hay vuelta atrás. Si das el paso, ha de ser con total convencimiento de que lo quieres hacer. Es lo más quizá complicado, el hecho de dar el paso. Pero una vez superado esto, pues el proceso en sí es sencillo. Uh -huh. Es como lo explica Mari Carmen doctora. Tal cual, para inscribirte como donante de médula ósea, o en realidad solo necesitas tener un DNI o un NIE tener entre 18 y 40 años, estar completamente sano, que no tengas ninguna enfermedad, que la donación pueda suponer un riesgo para ti, ni que le puedas transmitir al paciente. Y, y ya está. Eso son y ella lo explicó muy bien o sea te toman los datos personales tienes que firmar un consentimiento informado tienes que dar un poco de tu sangre o la saliva para que puedan mirar los caracteres genéticos que son los que tienes que compartir con tu paciente para poder ser donante y, y lo que ella decía es muy importante entender el compromiso o sea registrarte como donante como le pasó a ella que lleva ya ocho años inscrita y aún no la han llamado, eso pasa en la mayoría de los casos, por esto que decíamos de que la probabilidad de encontrar un donante es baja, pero una vez te llamamos, el hecho de que te digamos que tú eres compatible ya sí que es dar un paso mucho mayor de compromiso, porque eso quiere decir que el centro de trasplante está contando contigo para que tú seas el donante de ese paciente. Y como ella muy bien lo explicó al paciente, le va la vida. Entonces, que un donante... Retroceda su, su deseo o su voluntad de donar en el momento en que el paciente ya inició su tratamiento para el trasplante, puede tener consecuencias fatales para ese paciente. Entonces, por eso, para nosotros, la, la parte del compromiso con el paciente es muy importante. Uh -huh. eh, imagino que tanto ese retroceso, que supongo que se da en pocos casos, pero alguna vez se puede dar como el hecho de que una persona se lo piense antes de apuntarse a un registro, quizá puede tener que ver con que se lo imaginan como un proceso muy complicado, porque la palabra trasplante remite a intervención quirúrgica es así no es así sobre todo la palabra médula es lo que más confunde a la gente porque claro médula la utilizas para la médula ósea que son las células de la sangre y para médula espinal que es lo, los nervios que van dentro de la columna vertebral entonces todo el tiempo estamos hablando de médula ósea los huesos todos todos los huesos del cuerpo tienen sangre por dentro y esto es lo que tiene que donar el donante. La gran mayoría de las veces, en el 85% de los casos, el donante se inyecta un medicamento que es, viene cargado en unas jeringuillas que están listas para administrarse, muy similares a las jeringuillas de la insulina, y se inyecta igual, se inyecta subcutáneo en, el, en un pliegue del abdomen o así, y la gran mayoría de los donantes son capaces de pincharse ellos mismos. Esto es una hormona natural que el cuerpo produce, es muy, muy similar a la insulina y lo único que hace este medicamento es que esas células madre que están dentro de la sangre que hay en los huesos salgan a la circulación, a las venas y a las arterias. Entonces, el donante se pincha esto más o menos durante cinco días y al quinto día va al centro de colecta, que en el caso de Cataluña es el BCT de San Pau, donan en el hospital de San Pau y los conectan a una máquina que se llama una máquina de aféresis. Esta máquina es un separador celular, de manera que. La sangre sale de un brazo, a la gente le pinchan el brazo, sale de un brazo, en esta máquina se separan las células, el donante dona únicamente las células madre y el resto de los componentes de la sangre le entran al donante por la otra vena del otro brazo. Y eso es un ciclo que dura más o menos cuatro o cinco horas, dependiendo de la cantidad de células que se necesiten. Y los efectos secundarios de este tipo de la donación, la gran mayoría de las veces son muy similares a un síndrome gripal. La gente puede tener febrícula, dolor en los huesos, dolor en los músculos, pero es un procedimiento que es sencillo, es muy similar a una donación de sangre, solo que un poquito más largo. Y todo el mundo, en el 99% de los casos, la gente sigue trabajando, solo dejan de ir al trabajo o a estudiar un día, que es el día de la donación, y al día siguiente ya vuelven a su, a su vida normal otra vez. Y solamente en un 15% de los casos sí que hay que ir a quirófano. Eso depende sobre todo de cuando el paciente es niño, o sea, para los niños casi siempre hay que donar en quirófano o para unas enfermedades muy específicas. En ese caso, la extracción de la médula ósea se hace directamente de los huesos de la cadera con una punción. Es una aguja que se clava en los huesos de la cadera y se aspira la sangre medular. Y se hace bajo anestesia general. Y entonces en ese caso el donante sí que se queda ingresado un día en el hospital y al día siguiente ya se va. Y en ese caso sí que les recomendamos a los donantes que hagan un poquito de reposo, sobre todo si son donantes que hacen mucha actividad física para que de pronto no puedan resangrar o que no tengan mucho dolor. Pero bueno, son, son normalmente síntomas que se controlan con paracetamol. Vale, estamos hablando. Eh, en el mes difícil dels casos o el que té una sí. mica més de complicació, una baixa de uno o dos dies, que no molt i amb això salvem una vida. Sí. Vale, exactament. Y Mari Carmen, tu ja has passat per la primera part del procés. Vas a inscriure't al registre Et sents prou preparada per si algún dia arriba aquesta trucada? Sí, sí que me siento preparada porque bueno, és algo que también llevo tiempo en esto. Y a veces no se piensa todos los días, por supuesto, pero cuando se hablan de estas cosas y demás, que es cuando lo recuerdas, sí, estoy preparada. Muy bien. ¿Y recuerdas si vas a tener algún duda o vas a estar tan conmuguda? Hoy día al principio y no mes vas a tener la noticia de que ya había el Oscar, que necesitaba el trasplante y vas a decir, que Pero una vez te van a explicar en qué consistía, ¿vas a tener algún duda más? No bueno, o sea siempre te queda un poquito, porque con que no sabes el proceso ni nada, pues sí que te queda un poco de, de cosa de saber si lo hago o no, pero no mucho, la verdad, porque además como se va tan convencida, pues se tira para adelante, muchas veces se pasan por eh, situaciones así para por ejemplo ir al dentista, cosas así no que parece que son más habituales, entonces no. Doctora, eh, quins són els, els, les pors, els dubtes més freqüents que, que diu la gent i com podem ajudar que si algú els té que marxin? A veure, jo crec que el, el primer de tot és tenir aquesta voluntat de, de donar perquè això és altruista, això és algo que és un, un valor de la gent i, i que és algo que li pot passar a qualsevol persona, Pot ser que tú dama necesites un donante o la teva familia alguien o el teu amic entonces tener aquí esta conciencia de que es algo que han spot pasa a todos y que, y que el valor que hay detrás de que de, de, de que esta donación es que no és únicament el pacient, el malalt una leucemia o de una malaltia hematològica, és un un sistema està tot tothom afectat per aquesta malaltia, la família, els companys de treball, els amics, perquè tothom té molta por d'aquesta malaltia. I doncs, si a ti, a ti, Wen, tens un donant i tens l'esperança de tenir ara una segunda oportunidad a la vida, eso es un regal. Tots als donantes, udí das després de donar, que para ellos la, la data de la donación es queda como la data de nacimiento del fil o el día que vas a hacer la teva tesis o el día que te vas a casar, es como una data muy importante de la teva vida para ellos, porque saps que vas fer-li aquest regal a una persona desconeguda que igual està a l'altra banda del món i que tota la vida serà com el teu germà de sang. I sí. aquesta trucada que salva vides, en quin percentatge arriba? O sigui, a quants malalts aconseguiu a la Fundació trucar? Doncs, general, so, de nombres totals, fem comptant els pacients espanyols i també les donacions que fem per pacients a l'estranger, fem unes 350 donacions a l'any. Però si també contem tots els malalts del món, no únicament el treball del nostre registre, sinó de tots els registres del món, hi ha més de 25.000 trasplantaments a l'any a tot el món de donant voluntari déu nhi I aquesta xifra està per acabar amb un missatge esperançador. hi ha nous avenços, hi ha cada vegada més gent que s'apunta als registres, vull dir, la xifra serà millor encara en el futur proper? No, i per això és que és tan important la difusió que voleu fer vosaltres perquè des de forma mal la, mal la Eh, eh, des que va començar la pandèmia, la incorporació de nous donants és molt, molt baixa. Cada vegada més. I doncs, ara mateix el nostre registre corre el peligre de no que no arribem al mig millor de donants que volem arribar, sinó que cada vegada tinguem menys donants. I per això és que estem fent ara mateix la campanya del Match Tour, que és una campanya nacional, que està, és un autobús que va per totes les comunitats autònomes d'Espanya i també a Andorra, i aquesta campanya és conjuntament amb l'Organització Nacional de Transplantament i de totes les comunitats autònomes per fer una mica de veu de que necessitem donants i de trucar la gent jove que es faci donants principalment nois, això sempre és algo cosa que, que, busquem molt, perquè ara mateix dos terceres parts del nostre registre són dones i és per això que necessitem més nois. O sí, sigui, només un noi pot donar a un altre noi i una noia a una altra noia per qüestions genètiques? No, Pero las donas con que eh, normalmente en la trayectoria de vidas quedan embarazadas eso fa que tinguen unos anticosos que no son tan bons para, para, para mal alto. y es para eso que al centros de trasplantamiento prefieren que al donante siga un noy pero las noyas también donan multas pero sí que necesitem mejorar que esta proporción dona varón dinsal dins el registre. Però aquesta campanya és molt important i, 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 és per això que estem fent tanta difusió, perquè el nostre registre necessita més donants. Mm uh -huh. Mari Carmen, fa pocs dies hem fet una campanya de la mà de la Fundació Carreres i la Fundació TMB perquè es captessin, s'apuntessin més donants al registre Retmo. Um, unes últimes paraules per si algú es va quedar, bueno, val, m'ho penso, Para que vayas a San Pau... o truque a la fundación carreras idónea que tú da repas Bueno pues le diría que el paso en realidad es sencillo lo único que tienen que pensar que hay muchas personas enfermas tal como ha dicho la doctora que hacen eh, que necesitan de, de tu ayuda para poder tirar para adelante O sea que no se lo piensen porque con ese pequeño paso, Posiblemente salvarán una vida, y la satisfacción que eso conlleva también es muy importante. O sea que yo les animaría. Un missatge molt bo per acabar. Doctora Villa, Mari Carmen, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Crec que ha estat una entrevista molt esclaridora, almenys jo he après molt, i crec que el missatge de totes dues de cara a que la gent doni el pas ha estat molt, molt interessant i molt punyent. Moltes gràcies a totes dues. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Fins a la propera.